Moltes gràcies, senyora presidenta. Seré molt breu, realment. En primer lloc, des del Consell volem agrair la compareixença, tant per part de direcció com de l'agència, i el reconeixement que s'ha fet al Consell Nacional de la Joventut de Catalunya i l'Associacionisme Juvenil Català en diverses ocasions. Seguidament, també sumar-nos a remarcar la importància d'aquest Pla Nacional de la Joventut de Catalunya i del Congrés que tindrà lloc el mes de març. Alhora, ressaltar la implicació que hi ha hagut per part de les joves, sobretot durant la creació i sobretot de manera molt propositiva durant el pla que es va dur a terme durant el pla com de l'any de transició pel Covid, però remarcar la importància de tenir i la necessitat de tenir tan aviat com sigui possible un Pla Nacional de la Joventut de Catalunya que arriba 2 anys tard per les circumstàncies que s'han explicat i esmentat, però que intentem que no s'allargui gaire més. Alhora, des del Consell Nacional volem recordar la necessitat del ple monogràfic de joventut. Se'ns va prometre que seria en aquest primer trimestre i ens agradaria poder fixar una data quan sigui possible, sobretot perquè es parlarà, l'intenció és parlar de temàtiques que han sortit avui i que són preocupacions que com a joves tenim i compartim pel que he vist amb totes vosaltres. I finalment, traslladar que com a Consell ens sap greu no haver pogut assistir a la compareixença de la consellera de passada comissió. Com a Consell hem participat a totes les comissions de polítiques de joventut i desgraciadament no se'ns va convocar i va ser la pèrdua d'una oportunitat per fer també preguntes interessants i posar coses sobre la taula. Moltes gràcies.